Castell de Gelida. El castell apareix documentat a mitjans segle X, formant part del conjunt defensiu de la zona. El castell és format per 3 recintes successius, adaptats al relleu d'on es troba. En el recinte inferior se situa l'església del castell. L'església d'estil preromànic, documentada al 945, va tenir diverses ampliacions fins al segle XVIII, quan es bastia el campanar. L'any 1108 al castell de Gelida va ser aturada la incursió almoràvit que hi havia pel Penedès i que acaba destruint el castell d'Olèrdola. El 1714 fou destruït amb l'enrunament de la torre de l'homenatge. Actualment, i des del 1968, és propietat de l'Ajuntament de Gelida.